El gener de 1994, un incendi crema i destrueix l'interior del Liceu. En poc més de 30 minuts, les flames devoren 150 anys d'història. La música està de dol. Els únics sons que s'escolten al número 51 de la Rambla són els de les sirenes dels bombers i els plors de la gent consternada. Unes hores més tard, la imatge és dantesca. L'estructura ha quedat totalment malmesa i s'ha d'enderrocar. El Coliseu ha quedat fet cendres. La mateixa força virulenta que va cremar el teatre és la que empeny ciutadania, institucions i treballadors a cridar tots a l'una: reconstruïm el Liceu. El 1995 se celebra un acte molt emotiu. El concert de la primera pedra, en què l'orquestra i el cor del Liceu interpreten Càntic a un símbol perdurable. Des de l'incendi fins que s'acaben les obres, un entusiasta grup d'amants de l'òpera i amics del Liceu fan concerts populars cada dissabte. Molts teatres de Catalunya s'ofereixen perquè la programació del Liceu pugui continuar. Al Palau Sant Jordi, 14.000 persones assisteixen al concert de les grans veus. Centenars d'operaris treballen nit i dia al Liceu per reconstruir-lo i convertir-lo en temps rècord en un dels teatres més moderns d'Europa. Finalment, el 7 d'octubre de 1999, després de 5 anys de treballar-hi intensament, les portes del Gran Teatre del Liceu es tornen a obrir. L'expectació és màxima. Turandot de Puccini, sota la direcció de Núria Espert, és l'òpera escollida per l'estrena. L'obra és tot un èxit. Òperes clàssiques i modernes, nous valors, directors consagrats, muntatges polèmics i espectaculars. El Coliseu torna a ser el rei de la Rambla. Disciplines antigues i noves conviuen en les diverses sales del teatre i pels passadissos desfilen aficionats de totes les generacions. El Liceu del segle XXI és de tots. Social, accessible, atrevit, optimista i arriba amb les fórmules més originals. La nova temporada recupera tota la programació. Òperes, recitals, concerts, ballets, espectacles infantils. El Liceu vol donar les gràcies per aquests 15 anys d'emocions, generositat, lluita i constància. La història ens demostra que, entre tots, tot és possible. Perquè tots som Liceu.